Passà el temps i Jordina estava a casa amb els fills, Jaumet i Joan. El primer, més aventurer, es dedicà a la mar, i el segon, més tranquil, a la terra. Però en tindre 20 anys, Jaumet sentí desfici i volgué anar a buscar aventures. Era el mes d'abril. Jaumet caminava tranquil per les terres de l'Alcoià, però un drac de 7 caps assetjava les terres i persones del duc Frederic de les Dues Aigües, qui, per evitar mals majors, cada dia oferia una persona sortejada entre els habitants de Castalla al drac, perquè apaivagara la fam.
Arriba el dia que la mala sort li tocà a la bella i jove filla del duc. Aquest, per evitar la mort de la xica, oferia qui matàs el drac la mà de la seua filla. La casualitat volgué que Jaumet, amb el seu cavall i el seu gos, topàs amb el drac. Quan aquest intentà atacar-lo, Jaumet tragué l'espasa i les comenté amb valentia. On creus que vas? La meva ira no acaba mai. L'espasa magical. I lost. Jaumet tallà les 7 llengües del drac per guardar-les com a record. Rentà l'espasa i les llengües, torcà la suor al cavall, acaronà el gos i s'encaminà al castell.